En la tinció diferencial podem distingir estructures cel·lulars segons la seva afinitat per colorants bàsics, àcids o una combinació d'ells. Quan posem la preparació al microscopi, convé inicialment determinar quina zona del frotis estem observant: cap, cos o cua. En recórrer la preparació a baix augment, s'observa el canvi d'aspecte de les cèl·lules. En la zona en la qual s'ha dipositat la gota, o cap, s'observa una gran cel·lularitat. Els eritròcits es troben molt junts i formen agregats, i la coloració adquireix una tonalitat grisenca. S'ha d'evitar aquesta zona per diferenciar els tipus cel·lulars presents. Si ens desplacem en el sentit de l'extensió, la concentració de cèl·lules anirà disminuint. La zona òptima serà la central o cos. Les cèl·lules estan més separades i es pot apreciar la coloració real que adquireix el frotis sanguini amb la tinció de gemsa. Els eritròcits apareixen de color rosat, els nuclis dels leucòcits de morat i els seus citoplasmes pàl·lids. Com és d'esperar, el tipus cel·lular més abundant és l'eritròcit. Representa el 99% de les cèl·lules sanguínies. Té forma de disc bicòncau i no té nucli. Aquesta forma és la que fa que quan la llum del microscopi el travessa, s'observi un halo clar en el centre. És la part de la biconcavitat. La seva morfologia li permet maximitzar la superfície per a l'intercanvi gasós i li confereix flexibilitat per tal d'assolir l'interior dels capilars més fins. Com es pot apreciar en la imatge de la dreta, els eritròcits d'unes altres espècies poden tenir característiques diferents. En aquest cas, es mostra una extensió d'eritròcits elipsoïdals i nucleats, molt diferents dels humans. A major augment, s'observa en claretat la morfologia dels eritròcits. També s'observen glòbuls blancs o leucòcits. Són les cèl·lules errants del sistema immune. El monòcit és el més gran dels leucòcits. El seu nucli té forma arronyonada. Aquestes cèl·lules són capaces de migrar als teixits on es diferenciaran a macròfags tissulars. Seguim recorrent la preparació veient els tipus cel·lulars presents. El limfòcit és el leucòcit de menor diàmetre. El seu nucli és esfèric i ocupa la pràctica totalitat del citoplasma. Existeixen diversos tipus de limfòcits, com els limfòcits B, els T i les cèl·lules citocides o natural killers. Per a poder diferenciar-los, es pot recórrer a tècniques immunohistoquímiques. Els granulòcits, també anomenats polimorfonuclears, es caracteritzen per posseir un nucli aparentment fragmentat. Es divideixen en tres tipus, segons l'afinitat tintorial dels grànuls que posseixen: neutròfils, eosinòfils i basòfils. Els més abundants en la sang humana són els neutròfils. Els grànuls no s'observen amb aquest tipus de tinció. Els eosinòfils i basòfils són menys freqüents. També es poden trobar plaquetes, que són fragments citoplasmàtics de la seva cèl·lula precursora, el megacariòcit, i participen activament en la coagulació i podem trobar-los aïllats o formant coàguls. En aquestes mostres són infreqüents, perquè després de l'extracció sanguínia hem realitzat el frotis ràpidament.
Així s'observa una cèl·lula polimorfonuclear caracteritzada per tenir abundants grànuls que no ens permeten veure el nucli polimòrfic. Es tracta d'un basòfil. Si s'observa amb l'objectiu de 100 augments, s'aprecien els seus grànuls de color blau, per haver-se tenyit amb el colorant bàsic blau de metilè, present en la tinció de gemsa. Amb l'objectiu de 100 augments es poden observar amb més detall els tipus cel·lulars descrits anteriorment.